A veure, qui sap dir-me què sap de les papallones? Edurne, que ha alçat la mà la primera. Pues que podem volar en diferentes formes. Molt bé. Podien volar en diferents formes. Qui recorda, alcem la mà, les formes que podien volar les papallones? Àngela? Recte, en curves, Balma? aplanat. Planat? Quin més? Qui s'ha recordat d'una altra forma de que... Batut? Molt bé, Joan. I com es deia l'altre? En bucle. No? Cucs de seda. Molt bé, molt bé. Les 3 formes de volar de les papallones, això ja ho hem dit. Ara una altra cosa, a veure què sabem. Ainhoa, tu què saps més de les papallones? Els antenes. Tenen antenes. Molt bé, quantes antenes tenen, Ainhoa? 2. A tu te diuen Ainhoa? No. Ah, que susto. Dic, a veure si tinc 2 Ainhoas en classe. I no ho sabia. Ah, és que Álvaro, lo primer de tot que hem explicat és que hem de respectar els torns de paraula. Veritat que quan tu alces la mà i jo te dic, Álvaro, pots parlar? Veritat que no t'agrada que ho diguen els demés? I les demés? Doncs als demés tampoc. Val? Tenen 2 antenes. I Álvaro, tu què havies dit dels cucs? De cuc que hace de la oscuridad. Els cucs brillen en la foscor? Sí? Oh? De la oscuridad. No ho sabia jo, això. A veure, més cosetes de les papallones. Joel Acedo. Espiritompa. Molt bé. Tenen una espiritrompa que com se fa? Molt què? Llarga. Molt llarga per a què? Para menjar. Per a... Dis-ho, César. Para menjar. Per a menjar. Molt bé. Joel Fausto, tu també havies alçat la mà. Dime, tu què saps de les papallones? Que nacen de ous. Naixen dels ous. Però els ous què posen? Dels ous què naix? Això és el cicle de la papallona. Anem a explicar-ho. Estan els ous i dels ous ixen els cucs. I dels cucs què es convertís? Una què? Una papallona. No? Una crisálida. Molt bé, Jordi. Torna-ho a repetir. Una què? Una crisálida. Ah, molt bé. I Dani, que havia alçat la mà? I perquè Ainhoa ja ha parlat. Dani no. A veure, Dani, què saps dir-me? Yo ayer en casa cuando yo y mi mami estábamos haciendo un paseíto, pues vimos a una mariposa de color azul. De colors blaus. Vas veure una papallona en ta casa mentre estàveu passejant per el porxe? Sí? I escolta'm, i si era de color blau, Dani, què serà? Una papallona de dia o de nit? De día. De dia, molt bé, César. Molt bé, César. I Àngela, què sap dir? Que tienen 6 patas. Tenen 6 potes, veritat? Quantes tenien dalt i baix? 2. 2 i... 4. I 4. I 2 i 4 quan sumen? 6. Molt bé. Què són les papallones? Són què? Són... Qui se'n recorda? De quina família eren? Un tipo de insecto. Són un tipus d'insectes, molt bé, Balma. De la família dels que aquesta paraula era superdifícil. Sí, que ho ha dit, per ahí. De la família dels... Ai, quasi. Helicòpteros no, ledidòpters. És que clar, és molt difícil, aquesta paraula. I com tenien el cos, les papallones? Ple de què? D'esca... Molt bé, Joan i César. Molt bé. Poden ser de molts colors, de pocs o com? De molts. I per la nit, de quins colors podien ser? De nit. Negre, marró, grisos... Molt bé, molt bé. Qui se'n recorda, a part de les 2 ales, les antenes, els ulls, l'espiritrompa que hem dit, què tenia al cos? 2 parts que eren... Qui se'n recorda? El tòrax, molt bé, Jordi, i... Una que tenim nosaltres també? La panxa. La panxa, però quasi, com es deia això? La
Abdomen. Molt bé, Àngela. L'abdomen, val? Hem dit lo de l'aspiritrompa, lo de l'abdomen. Pense que ja ho hem dit quasi tot. Hem explicat el cicle de la papallona. Algú vol dir alguna cosa més? Quina cosa, Dani? Que yo también ayer vi a un gato que se estaba peleando con una mariposa. No me digues. Entonces, Un gat que estava lluitant amb una papallona? sí. Malva se'n riu. I què va passar? Pues que yo cogí al gato y lo había puesto en la calle. Vas agafar el gat i el vas treure al carrer per a que no li fera mal a la papallona, no? Vale. I Balma, què volia dir? Que jo vaig anar a Sora Alta i vaig veure moltes papallones. Moltes papallones, molt bé. Un dia, sabeu què? Vos duré una foto d'una papallona super gran, més gran que la meua mà, que el cos era més gran que els meus dits, que la vaig veure en un poble de Jaén, on va néixer ma mare. I estava allí pegada a la paret, Més gran que pareixia un pardalet. I era una papallona. No, més gran que jo no, però més gran que la meua mà, sí. Algun xiquet o xiqueta vol dir alguna cosa més de les papallones? Álvaro, que els alça la mà. que hacer en la oscuridad. ¿Brillen en la foscor? Ah, Álvaro, es que tú que has visto unas papallones que brillen en la foscor. ¿Y Joel Acedo? Que estaba yendo a la granja de mi abuelo y había visto una mariposa. Ah, molt bé. Per allí per on té l'hort, el teu abuelo Nico, no? Sí. Molt bé. ¿Quién es Nico? Nico és abuelo. I Dani, tu què vols dir? Pues que también, cuando estaba dando un paseo, otra vez pero de noche, pues vi una papayona, o sea, vi muchas papayonas de color gris, Molt bé. I per què penses que eren de color gris, les que vas veure? que eran de nit. Molt bé, César, perquè era de nit. Veritat que no heu vist mai de nit passejant en estiu, que vos ves jugant a la plaça i per ahí passejant? Veritat que no heu vist cap papallona de colorins de nit? No. No, perquè aquestes surten a passejar o a volar de dia, però les de la nit surten de nit. Per de nit, dia també és més difícil trobar una de color negre o algo, veritat? Sí, I a veure, yo jo veig així que n'hi ha tres xiquets o xiquetes que no han parlat res encara. Dani, que tu vols dir una altra cosa? Què? que también había visto de día, pues viví una mariposa muy grande que Vas veure de dia una molt gran? sí, y era de color y era de color azul y estaba muy decorada. Era de color blau però molt decorada. Molt bé. I Joel Fausto què vol dir? Pues que animé que si vení a la plaza pagó de una papayona y me compré una llum superón que se iba a buscar papallones en mí. Ah, una llum. Per a poder una llanterna. Per a poder trobar papallones de nit. Molt bé, Joel. Que interessant. I Emma, que no havia parlat, què vol dir-me? A veure. Que a mirar en mí una papayona en casa pero en la terraza. En la terrassa la vas veure una papallona de nit. Molt bé. Álvaro, cariño, la mascareta, bonico. I Balma, què vol dir-nos? Como si fuera un faro la llum. Com si fora un faro que van ahí a la llum, veritat? A la llum. I Martín i Àfrica no volen dir-nos res de les papallones? No sé. No? No sé. Àfrica, tu vols dir-nos alguna cosa de les papallones? No? I Martín? Algú més vol dir alguna cosa més? Molt bé. A veure, Joan. Que yo un día vaig ficar una llum en la meva terrassa i vaig veure que vaig veure una papallona de nit.
Mira, ell diu que va ser a la seva terrassa, va posar una llumeta i de repent va vindre una papallona de nit, que els agrada anar a la llum de nit, clar. I què vol dir, Edurne? Que la teva camiseta és de papallones. Ah, mira, que m'he posat una camiseta de papallones, no sé si se veurà. Vale? I què vol dir, Àngela? Que no se poden matar les mariposas. Ah, que interessant. No es poden matar les papallones, diu Àngela. Jo tinc una història que vos vaig a contar, que resulta que quan jo era xicoteta me n'anava a escola en un tio meu que li diuen Bruno, que el coneixen Jo. Edurne i Dani perquè també és família d'ells, veritat? No és que tu ven. Sí, i anava a escola i ell, jo a lo millor tenia, per exemple, 5 anys i ell a lo millor tenia 10. I me du a escola de la mà, m'estirava molt. Camina més ràpid, que estàs molt gordita, me dia. Això estava ben dit? No, però m'ho dia. I jo vaig veure una papallona supergran, superbonica i vaig dir, mira quina papallona més xula. I sabeu què va començar a fer? A matar-la tirant-li pedres. I jo vaig començar a plorar, no mates a la papallona, no la mates. I va vindre un altre tio meu que li diuen Balta, que alguns també coneixeu, i li va renyir perquè ell era més gran que Bruno i li va dir, escolta, no li facis això, que li estàs fent plorar a la xiqueta, per què mates a la papallona? I li va renyir. I jo allí me vaig quedar plorant. Què vos pareix? Mal, perquè pobreta papallona. No, requete mal. Requete mal. Algú vol dir alguna cosa més dels papallones o acabem el vídeo? A veure, Dani i César. Dani. Que yo ayer, cuando estaba con mi papi a comprarme chocolate, pues entonces yo, vi una mariposa, Però tu vas anar a comprar-te xocolate a on? pues en mi casa, porque en mi casa están poniendo al lado un batidor de chocolate. Y entonces, Al lado de tu casa han puesto un batidor de chocolate? Mare meua. I tu vas anar allí i vas veure passar una papallona? En Maseu. sí, Molt bé. estaba decorada como si alguien hubiera pintado. Y luego mi mami le estaba tirando piedras. Ah, Y yo le digo a mi mami que se quede en casa, que no le tire más. ah. Estava la papallona molt decorada, com si algú l'haguera decorat, no? Molt bé. I César què volia contar? Que si no se l'olvidarà, César. Vaig anar a Benalices Ah, Benalices, ah, que xulo, si sé jo, què? i vas veure una mariposa gris de nit. I la vas veure de dia. S'havia escapat de la nit. Mira, Estava volant? i estava volant? O estava parada en algun lloc? No, me l'eixen les ales. Estava manejant les ales. Doncs molt bé. Ho deixem així i diem adeu al vídeo? Adéu!